Gastronomia, cultura i turisme, un esmorzar i un cremaet. Per damunt de tot, un art. Benvinguts i benvingudes al Fiescrem Xeraco 2024, el concurs de cremaets. Per cert, no són només autoritats les que venen a participar així en este concurs de cremaets. Tenim altres visitants relativament més anònims, com per exemple estos alumnes de la Universitat Politècnica de València. Bernat Pellicer és el president del comitè organitzador del Fiescrem de Xeraco. Bernat, bon dia. Bon dia. Bueno, ja tenim una nova edició, la tercera, i cada vegada més consolidat aquest concurs. En efecte, aquesta és la tercera i, com bé has dit, cada vegada més consolidat, i esperem que sigui un avanç de lo que pot ser un gran projecte per lo que és la platja de Xeraco i la població de Xeraco. El Fiescrem està en marxa des de l'1 de maig, ho estarà fins al 5. Avui divendres celebrem el concurs de cremaet. Respecte a edicions anteriors, què coses destaca el president del comitè organitzador? Bueno, tenim un equip ja consolidat en saber com a un concurs, com es deu de fer, i bueno, en tot allò que hem fallat en les edicions passades, aquestes pues, ja estem més consolidats i esperem que surta bé. És a dir, l'important és que tots els concursants que n'hi ha hagut i són ara els finalistes, pues, bueno, pugui ser el millor cremaet del món, puc dir. A banda de tot, tenim cada vegada més expositors i, sobretot, el més important, molta gent que ve així a participar de la festa. Correcte. L'important és que tota la gent, siguin xeraquers, siguin forasters, siguin visitants, puguen disfrutar i com bé has dit, l'important és tindre pues, unes casetes, prou casetes, a cada vegada en tenim més, tenim una fira i tenim pues, no, un cartell de moltes activitats per totes les famílies. Bernat Pellicer, moltíssimes gràcies i enhorabona per tot el que s'ha aconseguit. Res, encantat i, bueno, vos espero que disfruteu en aquests dies també, que la premsa té molt que dir. Moltes autoritats presents avui, així, en este Fiescrem de Xeraco del 2024, entre elles, per exemple, el president de la Diputació, Vicent Montpó, bon dia. Hola, bon dia. No sé per mai este acte, encara que és el seu primer Fiescrem com a president de la Diputació, vostè ja és un dels habituals, així. Sí, la veritat que així no és. Ho comentàvem, no?, que portem soles tres Fiescrem i per què sigui el 25, no? La veritat que ha evolucionat molt ràpidament este Fiescrem de Xeraco i content, no? Ho comentàvem antes en els companys que sempre parlem, no?, de desestacionalitzar el turisme, de que intentar també fer oferta durant tot l'any, i això és un exemple clar de que inclús en la platja se pot fer també activitats i se pot fer plantejar events com el d'avui fora dels mesos típics, no?, d'estiu. No vaig a posar-lo en el compromís de que em diga si el cremaet de Gavarda és millor que el de Xeraco, però sí que és bona idea això de productes de la nostra cultura i gastronomia portar-los a primera línia. Però marcant que un dels objectius d'aquesta legislatura era això, no? Posar en valor tot el nostre, no? I la veritat que dia a dia anem sorprenent que hi ha moltes coses molt típiques nostres, no? I un almorzar i un cremaet, els alcaldes sempre diuen que el millor és el del nostre poble, no? Però avui estem en Xeraco, Abril no ho permetria, i el realment interessat és que sigui capaç, no?, de crear aquesta simbiosi entre l'esmorzar i un bon cremaet, que poques coses, no?, són tan valencianes i ho diguem amb tant orgull, no?, els valencians com l'hora d'almorzar, no? I així sigui capaç de convertir-ho ja en una tradició i esperem que en una bona festa. A nivell particular, és vostè molt aficionat als cremaets, és des que entén, o sigui, podria fer de jurat? Jo crec que podria fer de jurat, el que passa que, evidentment, per la faena, pues, ara ja ho fem com ho juntem els amics i per desgràcia, pues, en els amics ja ens juntem poc, no? El poc temps que tinguem és pràcticament per la família, però bueno, sempre, tot l'any, ne cau alguno i bueno, jo crec que podria tindre experiència de, si no dir quin és el millor o el pitjor, perquè això és molt relatiu, sí que el que més m'agrada o el que més no m'agrada, que això crec que sí que podria tindre una opinió clara. El
El Fiescrem de Xeraco és un punt de reunió de moltes autoritats i la principal autoritat turística de la Comunitat Valenciana és la seva secretària autonòmica, Cristina Moreno, que a més és de la comarca de la Safor i no podia perdre's este Fiescrem. Cristina Moreno, bon dia. Mucho gusto estar aquí hoy con vosotros. És un acte que a poc, i això que porta només tres edicions, s'ha fet un lloquet en l'agenda turística d'esdeveniments que se celebren al llarg de tot l'any. Sí, la verdad es que esta tercera edición pone en valor que ya se está consolidando como un referente. Además, hay que tener en cuenta que es el momento idóneo porque tenemos un puente de 5 días y ahora Xeraco tiene pues un 80% de ocupación y es importante celebrar estos eventos fuera de lo que es la época estival para, de alguna forma, que sea un punto de atracción para turista emergente como son, en este caso, los turistas que vienen desde la Comunidad de Madrid. Per a Cristina Moreno és el seu primer Fiescrem com a secretària autonòmica de Turisme. Estic segur, coneguent a l'alcalde Avelino Mascarell, si no el primer dia, el segon dia estaria cridant-li ja. Recordo que en maig tenim el Fiescrem. Pues me lo dijo ya este verano. El verano pasado, cuando ya me nombraron, me dijeron te esperamos para el Fiescrem en Xeraco. Y dije, por supuesto, no voy a faltar. És un producte molt nostre, el cremaet, i és important, no?, que cosetes que per a nosaltres són el dia a dia tinguin ese valor de cara a ser marca per a l'exterior. Sí, tenemos que tener en cuenta que el cremaet es único de la Comunidad Valenciana y en concreto de nuestra zona. Y también hay que tener en cuenta que fuera de este ámbito la gente no lo conoce, igual que nuestro almuerzo típico, el almorzaret típic de así, es molt nostre, la gent de fora no ho fa i no ho entenen. Però sí que és de veres que quan venen així, lo primer que fan és, si tenen una colleta d'amics, anar a almorzar i fer-se el cremaet. O sea, més producte típic de la comunitat, el cremaet és el primer. Pedro Cuesta és el diputat d'Esports i també de Turisme, i en qualitat de diputat de Turisme està avui present també així en este concurs del cremaet de Xeraco, enmig de la fira del Fiescrem. Pedro Cuesta, hola, bon dia i benvingut. Hola, moltes gràcies. És un acte molt turístic este que planteja Xeraco, amb la gastronomia i un producte com el cremaet com a bandera. Sí, es muy turístico, además es muy original, ¿no? Porque tampoco, hombre, cremaets hacemos en todos los sitios, pero una feria de cremaets como la de Xeraco, pocas habrá, si no es la única. Y luego conjugar también, pues con el almuerzo, feria almorzaret y cremaets, que es más valencià que eso, ¿no? Ha sigut un tanto el que s'ha apuntat Xeraco, el seu alcalde, Avelino Mascaré, perquè s'ha apropiat d'este producte que, com molt bé diu, el cremaet se fa en molts llocs de la Comunitat Valenciana, de la província de València, però que así a Xeraco ya la han fet bandera. Sí, sí, hay que tener esa visión, ¿no?, de hacer algo así, porque es verdad, lo hacemos en muchos sitios, pero ninguna feria, ¿no? Y aquí, pues, Avelino, el alcalde, tuvo esa idea y la verdad es que está teniendo bastante éxito. Estem en el mes de maig, en el pont de maig, que así a Xeraco está congregant a moltíssima gent. D'això es tracta també, no?, de que no siga només juliol i agost els mesos forts, sinó de buscar altres èpoques de l'any on la indústria turística fluisca. Claro, nosotros justamente lo que estaba comentando antes, lo que tampoco se hace ya es digamos que en verano Xeraco está lleno de gente. Vamos a traer a esa gente fuera de la época estival, igual que otros municipios, porque no tiene que ser siempre el turismo de verano, el turismo de invierno. Tiene que ser todo el año, todos los meses, porque verdaderamente la provincia de Valencia da para todo eso. Són les 10:30 del matí i puntual ha començat ja este concurs. Ara mateix, el discurs de benvinguda del president del comitè organitzador, Bernat Pellicer. Abans que comenci el concurs de cremaet, com manen els cànons, primer l'esmorzar. Un esmorzar que, per cert, està fent-se a la mateixa hora que s'estan fent els parlaments de les autoritats.
El Cremaet no és només patrimoni de Xeraco, és de molts pobles de la província de València i també de la comarca de la Safor. I representant a tots els pobles de la comarca de la Safor tenim també el president de la Mancomunitat de Municipis, Boro Femenia, bon dia. Bon dia. No se podia perdre Boro Femenia tampoc este concurs gastronòmic, cultura, turisme i tradició. La Mancomunitat de Municipis de la Safor té que estar en qualsevol event que promocioni turísticament, gastronòmicament, culturalment, esportivament. Tenim l'obligació i la devoció i mos agrada apoyar a tots els pobles que estan en la Mancomunitat a apoyar-los. Per què? Perquè al fi i al cap la comarca som 31 pobles, 70 núcleos poblacionals i entre tots convivim. Són 170.000 persones que diem som de la Safor. I entre nosaltres n'hi ha que apoyar-nos, ajudar i promocionar-ho. I aquesta promoció per a que vinguin la resta de gent de fora de la comarca, del País Valencià, de Madrid, a disfrutar. Avui, este fin de setmana, toca el Xeraco. Setmana que ve, tocarà l'altre poble. Però n'hi ha que promocionar i apoyar turísticament a tots els pobles. És millor el Cremaet de Xeraco o el de l'Alqueria? No sóc fan del Cremaet, però l'he provat i també he fet en un altre. Però bueno, en uno ja ho tinc bé. En la festa del Cremaet de Xeraco no podia faltar un any més Cafès Climent, una marca tradicional en Gandia i en la Safor. Estem amb la seva gerent, Rosa Marí, bon dia. Hola, bon dia. Cafès Climent, evidentment sí o sí havia d'estar avui així, no? Clar, nosaltres som, la veritat, els que el cafè d'ací, de la zona d'ací. Som un cafè de zona, som un cafè tradicional i que portem un montó d'anys en el mercat treballant de la mateixa manera. Un bon cafè és molt important per a que el Cremaet també isca bo. Clar, a l'hora de fer un Cremaet, un dels ingredients, o la base de l'ingredient, és el cafè. El Cremaet el que porta és el ron, que ha d'estar cremat per a rebaixar-li el que és l'alcohol. Després ha de portar el que és la canelleta, la llima i el sucre. Per cert, en Cafès Climent, ho tens així en la mà, heu creat un producte nou molt apropiat al Cremaet. Explica'ns què és això. Exacte, mira, la veritat és que per a fer un bon Cremaet s'ha de fer tot de manera tradicional i de manera artesanal. I nosaltres el que hem fet és, en aquesta botella, intentar fer un licor adequat a aquestes característiques. Aquest licor ja porta tot, porta el que és el ron rebaixat, porta el sucre, la llima i la canella. I tot natural, tot natural. I això, quan tires a fer un Cremaet a casa o al bar, simplement es posa ell primer i després s'eroga el cafè sobre el gotet que ja porta el licor. Després se n'adixen dos granets de cafè i una miqueta de canella en rama o canella en pols i ja està. Des de fa dos anys forma part també d'este concurs de Cremaet de Xeraco una empresa centenària de la nostra comarca, Destileries Ferri de Berreguard. Maria Ferri, bon dia. Bon dia, com estem? Tenia que estar Destileries Ferri en este concurs també, no? Este és el segon any que estem participant i estem molt contents de que cada vegada s'adherisca més gent. Vosaltres aporteu el ron. Sí, el ron que fan el normal, no el tradicional, el Cremaet tradicional és el que aportem, l'altre no. És important un bon ron també per a que el Cremaet sàpiga de la millor manera. Per supost que sí. De totes maneres també és com el fan ells, eh? O sigui, el producte original és molt bo, però la mà d'obra també influeix. I Maria Ferri és molt de Cremaet, t'agrada molt? I de Casalla també, però bueno, sí, m'agrada molt. Després de dinar sempre un bon Cremaet.
València va brindar, feia tres crits. El primer per la terreta, el segon per l'esmorzar i el tercer per l'amistat. Arranca! Hora! Arranca! Hora! Arranca! Hora! Vinga, que és hora! Allunyats de la zona zero del Fiescrem, tenim una tauleta on estan els cinc membres del jurat. Ells decidiran quin és el millor cremaet, tant en la categoria tradicional com en la creativa. Maje Martínez, directora de gastrònoma i membre del jurat de Fiescrem, del concurs de cremaets, què se necessita per a tindre un bon cremaet? Doncs precisament estàvem comentant que n'hi ha aquestes diferències segons la regió, no? Si anem a Castelló tenim una sèrie d'elements que després a lo millor en la zona de les Afors són diferents, però així tot el que és important és, primer, aquesta doble coloració que veiem quan el cremaet arriba a la taula en aquest moviment tan característic i, per una altra banda, aquest equilibri entre la fortor de l'alcohol i, per una altra banda, pues, en el que és un bon cafè i aquests elements que participen en aquest cremat que és tan característic d'aquesta beguda tan nostra. Esteu ara en ple procés de deliberació, el que està clar és que aneu a tindre-ho molt difícil. Està complicat, perquè, clar, són molts, molts seguidets i moltes voltes això es fa més per comparació que per criteri, no? Aleshores, crec que anem a pegar-li una ullaeta a aquests cinc tradicionals que han arribat a aquesta final i d'ahir pues, anirem seleccionant quins ens ha paregut millor dels cinc. Des de luego, avui trobarem quin és el millor dels cinc, però n'hi ha molts altres, molts bons cremaets en la Comunitat Valenciana. Un any més i ja en van tres en el Fiescrem, en el concurs de cremaets de Seraco. El mestre de cerimònies serà Òscar Tramolleres. Bon dia. Bon dia, què tal? Com estem? Bon dia, alegria. La meva pregunta és, Òscar Tramolleres es va fer monologuista per a continuar esmorzant o al revés? Ai, la gran pregunta, o no? L'ou o la gallina, què va ser primer? No ho sé. Jo crec que va anar de la mà, saps? Perquè jo, mira, he esmorzat tota la vida. El que passa és que no penjava vídeos ni penjava coses. I en algun moment que dic, vaig a penjar-ho perquè la gent ho veja. Però jo sóc esmorzador de tota la vida. I gracioset ho intenté. Sempre he sigut el gracioset del grupet, el que em diuen, conta-ho tu que tens més gràcia. Entonces, claro, he evolucionat a la vega. El que està clar és que així en este concurs de cremaet te sents com a casa. Home, la veritat és que sí. La veritat és que sí, i mola molt perquè descobreixes coses, jo que sé, locals nous, que potser no has tingut l'oportunitat encara d'anar, o cremaets, perquè els clàssics estan molt bé, i tot el món així ja sap com és el cremaet, què té que tindre, que... però els originals, és que molen molt, perquè igual vens i veus una cafetera japonesa en gel sec que pega dos voltes, que dius, això què és? En un principi dius, serà precís, però després mola molt. El que té l'avantatge és que tu podries ser presentador, podries ser jurat o podries ser des que estaries fent el cremaet o veguent-te'l. Sí a tot, sí a tot, és que és de veres, jo no m'havia pensat això. Podia estar de jurat també perquè també entenc, saps? També sé com està. Jo tots els dies tampoc, però tres cremaets, quatre a la setmana. O cinc. Molt bé, i fent-los també, fent-los també. Òscar, que triomfes molt com sempre, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, de veres. Si vols anem a fer-se un cremaet i anem tastant-lo. O dos. Au.
Participant en este concurs de cremaet de Xeraco, ens hem trobat també el secretari de la Mesa de les Corts Valencianes, el gandia Víctor Soler. Hola, bon dia, Víctor. Molt bon dia, Xavi. No podia perdre aquesta festa, no? No, perquè és una festa molt nostra, molt arrelada a el que som com a poble valencià, la nostra cultura, la tradició popular, i damunt molt imbricada també en promocionar un producte molt nostre, que és producte de la terra, i al voltant de pues, amics, d'una bona taula, d'un bon esmorzar, bé siga coques de dacsa o un entrepà, i algo molt tradicional, molt valencià, i a més en un poble on tenim un bon amic com a alcalde, que és Avelino, que sempre ens ha convidat, de fet, esta és la tercera edició i ha estat present en les tres, o sigui que jo crec que un acte molt positiu. Ha sigut una habilitat també de Xeraco de traure la bandera d'un patrimoni que és de tots, perquè així de fet avui participen alcaldes, representants de molts pobles, perquè és que l'esmorzar i el cremaet està extès per tot el territori. És transversal al poble valencià, és algo que ens trobem des del nord de Castelló fins al sud d'Alacant, i Avelino ha tingut l'habilitat, perquè és un alcalde molt, molt listo, de patrimonialitzar o d'agarrar un poc aquesta bandera, com bé has dit tu, per a convocar a gent de tota la comunitat valenciana i especialment de lo que diguem ara, no?, dels influencers o de la gent que provoca debat en el tema de l'esmorzar valencià, i que Xeraco avui i la comarca de la Safor, per tant, siga l'epicentre d'un gran esmorzar valencià i d'una tradició molt nostra que pues, s'unís a gent de pensaments diferents. Ara estem sentats en, també en companys alcaldes d'altres partits polítics, però ens uneix la bona taula, una bona conversa i algo tan tradicional com l'esmorzar valencià. Thank you.
Més visitants il·lustres al Fiescrem de Xeraco, per exemple, Maribel Sáez, que és la directora general de Comerç, d'Artesania i Consum. Bon dia, Maribel. Buenos días, ¿qué tal? També així present en este Fiescrem, què li sembla? Pues teníamos que venir para apoyar un municipio como Xeraco, que además es un zagat, que es una zona de especial atención turística, por lo tanto también tiene horarios comerciales especiales, y queríamos estar hoy aquí, porque además, como tú bien has dicho, también soy directora general de Artesanía, y el almuerzo no es artesanía, pero sí que es un arte. Y yo creo que en esta localidad y en toda nuestra comunidad valenciana es muy importante potenciar algo tan singular como el almuerzo y el cremaet. Es que el cremaet yo creo que sí que sería un poco de artesano. Bueno, todo lo que se hace a mano, que no se introduce ninguna fórmula industrial, es artesanía. Podríamos plantearlo, ¿no? ¿Te imaginas? Sí, yo creo que es una muy buena idea. De fet, este concurso, en definitiva, no deja de ser más que una idea para promocionar nuestros valores. Efectivamente. Y la artesanía en la comunidad valenciana es fundamental para nosotros. Como bien sabéis, estamos haciendo todo tipo de acciones para que así sea. Venir hoy aquí es algo muy, muy importante para nosotros. Y hemos hablado con el alcalde en otras ocasiones y considero que el cremaet está lejos de la artesanía, pero sí que es algo muy artesano que también hay que poner en valor. Maribel, ¿es molt de cremaets? Pues yo no soy muy de cremaets porque no bebo alcohol, pero si bebiera alcohol, probablemente el cremaet sería la mejor opción. O sea, que hoy al menos tastarlo, un poquet. Un poquito, y olerlo, porque yo creo que tú sabes que la buena alimentación no solo se bebe, sino que también se huele, y oler un buen cremaet es fundamental. Por lo menos me comprometo a olerlo y a disfrutarlo. Thank you.
Cada any al voltant del Fiescrem es reuneixen molts aficionats a la gastronomia i en algun cas experts i promotors de la gastronomia típica valenciana. És el cas, per exemple, de Paco Alonso. Hola, bon dia, Paco. Hola, bon dia. Bon dia, però de veritat. En el currículum de Paco podem dir que va ser el creador del cacau d'or. Sí, enguany fem 10 anys. És la desena edició dels premis, que seran a novembre, el dia 23, i estem preparant una cosa molt grossa. Pot ser tan grossa com el Fiescrem o una miqueta més. Vaig a explicar, per a que ningú se perda, què vol dir lo del cacau d'or, que són uns premis gastronòmics que premien què? Premien l'excel·lència en el moment esmorzaor. Va ser una iniciativa que m'empreneren allà en el 2015, perquè realment tots els valencians gaudixen molt d'un tipus de bar que no era reconegut en lloc. No, ni la guia Michelin, ni la guia Repsol, ningú. I eren bars que realment mereixien un reconeixement. Nosaltres ho farem possible i ara, els últims anys, hem vist com fins i tot la guia Michelin i Repsol fa guinyos a estos bars com a cosa d'excel·lència. Aquesta tradició tan valenciana que és la de l'esmorzar, com també ho és el cremaet. Que bona idea esta de Xeraco, no? Sí, bona idea, però els de Castelló no pensen el mateix. Els de Castelló, que li diuen carajillo al cremaet, estan una miqueta com recelosos, però aquí hi ha participants en el concurs d'avui, hi ha participants de Castelló, o sigui que avui podem saber què està millor, si el cremaet o el carajillo de Castelló. El més important és existir, que hi hagi debat. Paco Alonso, moltíssimes gràcies. A vosaltres.
Moltíssimes gràcies a tota la gent que s'heu volcat en que això siga més que una festa o una fira turística, que siga l'event on ens reunim tots els que amem aquesta cultura, els que estimem aquesta tradició, i ja sense més, i ja per acabar, felicitar a tots els participants, perquè en tots els mitjans de comunicació han intervingut, he dit sempre el mateix, que el fet de ser finalista i estar a Xeraco ja es fa guanyadors d'un reconeixement especial als que estimen este ofici i ens feu, als que ens agrada, disfrutar de la nostra gastronomia i de les nostres tradicions, que puguem disfrutar-vos per tot el carinyo i tot l'amor que poseu al servici de la gent que vos visitem. Bueno, pues després de la deliberació, el jurat hem decidit que el guanyador del cremaet tradicional siga de 2023, de 2024, perdó, la nueva terraza de San Antonio de Benajever. Pues así sí que ha sigut més complicada la deliberació, de veres que el nivell, jo vaig tindre la sort d'estar el primer any i he de dir que cada any se va pujant el nivell i això és símptoma de que és aspiracional este concurs. Al final, el jurat hem decidit que el guanyador del cremaet creatiu siga El Camino del Briganti. I estem ja amb els guanyadors d'este concurs de cremaets de Xeraco 2024, formant part del Fiescrem. En la categoria tradicional, el guanyador ha sigut el restaurant La Nueva Terraza de San Antonio de Benajever. Estem amb Javier Fernández. Hola, Javier, enhorabuena. Gracias, gracias. Bueno, ¿esperado este premio? Esperado, peleado y con ganas. Bueno, has acabat el cremaet, estaves ja en ese pàlpit de dir
enguany sí que me bon porte. Hasta el último momento estás en la duda, pero bueno, estás con esa iniciativa de que sí, tú sí eres como los demás, que eres ganador. ¿Quién es el secret de un bon cremaet? La elaboración, el ron y el café. Sí. Sou de molta tradició de fer cremaets, vosaltres, a Sant Antonio de Benajever? Sí, allí es continuamente, todos los días cremaets. Allí la gente te lo pide porque quieren su cremaet. ¿Qué te ha paregut este Fiescrem? Genial, esto es espectacular. Esto ha sido el día espectacular. Está muy bien, ¿eh? Moltes gràcies, enhorabona. Gràcies, gràcies. I en la categoria de la originalitat, en la creativa s'anomena oficialment en este concurs de cremaet, els guanyadors han sigut la taverna Il Camino dei Briganti, de Albal i també de Gandia. Estem amb Gianpaolo Gori. Hola, Gianpaolo, enhorabuena. Gràcies, buenas a todos. Bueno, ¿sorpresa o veníais dispuestos a ganarlo? Nosotros intentamos siempre hacer cosas que nos gusta, que nos das ganas de hacer. Entonces, luego si ganamos es como la coronación de una idea, de hacer las cosas bien con productos de la terreta, aunque estamos en un restaurante, una pizzería italiana, pero siempre apostamos con productos y cosas locales. Y el cremaet es una de las cosas más tradicionales de aquí. Entonces, sí, que hemos intentado hacer un cremaet tradicional, pero con sabores incluso un pelín más italianos. Y claro, muy contentos de ser aquí y haber ganado, por supuesto, con Adrián, que es nuestro barista, que ha sido el que ha creado los sabores de este cremaet. Entonces el premio es sobre todo de él. Había mucha competencia este año en vuestra categoría. Sí, parece, es a mi primera vez. Pero he visto que estaban cremaet muy bonitos también. Y nosotros hemos hecho uno que era más moderno, de estilo, pero con un sabor más tradicional. Siempre siguiendo con un sabor tradicional. ¿De dónde sois vosotros? ¿Sois italianos? Yo soy de Italia, sí, de Florencia, pero hacemos pizza napolitana. Oye, ¿y en Florencia también hacéis cremaet? No. El cremaet no, se hace almuerzo, es una de las pocas ciudades de Italia donde se hace almuerzo por la mañana, pero cremaet no. Carajillos sí, pero no cremaet. Bueno, pues ya sabéis, ¿no? A partir de ahora. Ahora sí, yo me gustaría, si voy en Italia, empezar a hacerlo, porque es muy, muy bueno. Y a la gente le gustaría, seguro. I per atacar este reportatge especial que Telesafor els està oferint amb motiu de la tercera edició del Fiescrem, del concurs de cremaets de Xeraco, parlem amb el principal promotor, el que va tindre la idea fa 3 anys i que ara mateix el veig molt content. Avelino Mascarell, bona vesprada. Content i satisfet, molt bona vesprada, il·lusionat, agraït i bueno, jo no tinc paraules per descriure el que hem viscut el dia d'avui, el que estem vivint estos dies de fira. La veritat és que feliç i satisfet. Avelino ja fa molts mesos me va dir: has de vindre al concurs de cremaets, has d'estar en el Fiescrem, que enguany anem a fer-ho encara millor. Així tot perfecte. Sí, sí, està anant tot millor de lo que esperàvem, una participació molt elevada. Jo pensava que no anem a... Perquè clar, ens havíem posat les expectatives i la línia molt alta, però la veritat és que hem arribat i content, satisfet, orgullós del treball que ha fet tots i cada un dels col·laboradors i de la gent que esteu participant en això per donar-li promoció i que se senta i que se visca a Xeraco, perquè al fi i al cap el que volem és que la gent vinga a conèixer la platja de Xeraco i aquesta fira turística ho està aconseguint. Avui se parla de Xeraco i se parla també del cremaet i de l'esmorzar, això també és un valor afegit. Sí, un bon esmorzar en una bona companyia, un bon esmorzar de coques escaldades, que és el nostre plat, o en un bocata, en el que vulguis, no? En bona companyia i en la platja de Xeraco, pues bueno, és un valor afegit. I si tot això li sumes també un cremaet tradicional, un cremaet creatiu que fan molts hostelers, però la veritat és que millor escenari impossible. Avui és el dia més important perquè teníem este concurs de cremaets, però la fira del Fiescrem són 5 dies, és a dir, estem en l'Equador ara mateix. Sí, ens queda molt que viure, ens queda molt que disfrutar. La veritat és que avui el concurs és el colofó d'un acte tan important, però no s'acaba la fira, està fins al diumenge per l'Esprà i esperem que vinguin a disfrutar Xeraco perquè hem preparat la platja, hem preparat totes les activitats, tenim una agenda que no para en tot el dia i volem que coneguin Xeraco i així que convidar a tot el món per a que estiguin en companyia nostra i disfruten dels encants de la nostra platja, de la nostra muntanya, del nostre poble i de tot el que ens envolta. Avelino Mascarell, alcalde de Xeraco, enhorabona per esta tercera edició del Fiescrem. Moltíssimes gràcies a tots vosaltres, sempre.
És un producte molt nostre, és tradició, és cultura i ara també és un producte per a potenciar la imatge turística de Xeraco i de la comarca de la Safor. Fins així, este programa especial amb motiu del Fiescrem, el concurs de cremaeig de Xeraco.